Bon dia. Primer tenia un missatge per en Joan, en extensió per tots nosaltres. Quan fa poc vam estar a una reunió al Parlament belga, la comissió, els diputats belgues que ens van rebre a l'acabar tenien un missatge molt clar per tots nosaltres i ens van dir que ells també tenen que nous per fer una tudita, Joan. Per tant, és una cosa bastant comú d'aquells demòcrates amb sentit comú. Però la veritat és que els catalans no és el primer cop que estem preparats per fer una gran truita de país. També és veritat que no sempre els polítics a casa nostra han estat a l'alçada. Per tant, jo penso que el missatge ha de ser ben clar. I és que si hi ha algun polític català amb més o menys responsabilitat en aquest exercici de l'autodeterminació per fer aquest referèndum que farem com a màxim al setembre i no té ous per trencar, que no es preocupi, perquè estem nosaltres, està el poble, estem la gent, hi ha molts més polítics que sí, tenim ous per trencar i també tenim foc, tenim la flama que no s'apaga pas i també tenim paella. Per tant, que no es preocupi i que no es preocupi tampoc d'un cop tenim la truita ben gran de país feta, que també hi haurà un tros per als que no han tingut ous, també per ells. Per tant, endavant, perquè volem, perquè podem, perquè guanyarem i perquè els catalans no som allò que els altres escriuen que som, sinó el que nosaltres cada dia demostrem que volem ser. Visca Catalunya! Lliure! Lliure!